Amb aquesta pandèmia, i més concretament en aquests 484 dies en què la patim, s'observa com la societat valenciana està envellint a la carrera. I a més d'això es posa en evidència un cabàs de contradiccions. No tinc cap mena de dubte que la crisi sanitària unida a la realitat demogràfica exigeix una revisió urgent del mercat i dels horaris laborals. Pels estudis estadístics sabem que al conjunt peninsular hi ha 129 persones majors de 66 anys per cada 100 que són menors de 16 i que aquest ritme d'envelliment creix de manera vertiginosa, malgrat que a l'inici del Covid la pandèmia es va cebar amb la gent més gran. Tot i que comencem a escoltar opinions al voltant de retardar el moment de la jubilació, el que cal és encetar una forta campanya en favor d'un calendari de 4 dies setmanals i de jornades contínues de només de 7 hores diàries. Escolta, per poder concertar